Riscos a l'entitat bancària. Sovint, adreçar-se al banc a retirar diners o fer altres operacions, sobretot durant els períodes de cobrament de la pensió a final de mes, pot representar una situació de risc. Vostè es converteix en un objectiu molt llaminer per tot tipus de delinqüents. No s'espanti, no tingui por. Únicament s'ha de conscienciar del perill i estar atent a la presència d'aquestes persones per evitar que l'enganyin i li agafin els diners. Analitzem les següents imatges a l'entorn d'una entitat bancària. L'estafa de la taca. Aquest fet passa habitualment a la sortida del banc. La víctima acostuma a ser una persona gran que acaba de retirar diners. A la sortida es troba una persona que s'apropa a ella i fingeix netejar-li una taca a la roba. Amb aquesta excusa, aprofita per agafar els diners que té guardats a la butxaca i marxar ràpidament. Quants diners necessito? Bon dia. Bon dia, bona tarda. Digue'm. Volia treure 300 euros, sisplau. Molt bé. Què em deixaria el carnet d'identitat? I la targeta també? Sí, també. La llibreta? Molt bé, d'acord. Aquí té. Ah, molt bé, sí. Tu m'has comptat? Ah, sí. 100, 200, 300. Molt bé. Molt bé. Donaré un sobre, si sí, no? I el carnet d'identitat. Ah, molt bé. Molt bé. Pues gràcies, sí. Molt bé. Bon dia, eh? Vale. Retirar grans quantitats de diners o fer exhibició d'aquests a l'interior de l'entitat us fa ser molt vulnerables davant la presència de delinqüents que aprofitaran les facilitats que els hi doneu. Bon dia. Bon dia. Digui'm. Sí, i volia bitllets petits. Sí. Quina quantitat? Sisplau. Pues 35. Molt bé. Què vol el carnet? No cal. Sí, sisplau, sí. Sí? Vinga. Tinc 10, 15, 25 i 35. Molt bé. Aquesta entitat aquí era al costat, perquè és una cosa que diu el banc. No traieu tots els diners de cop per passar el mes. Feu millor diverses vegades i en petites quantitats. Bon dia. Bon dia. Digui. Doncs, feu-li diners, sisplau. Quina quantitat? 500 euros. Mai anoteu el PIN de la llibreta o les targetes en la documentació personal. Hola, bon dia. Bon dia, senyora. A veure, seria treure, donarà la paga d'aquest mes? Molt bé. És la cartilla i el DNI. Ah, sí, el DNI. Molt bé, un segon.
pressupost aquest, ja veuràs sí. Tu, a l'Almodóvar. I tant, tu. Aquí té. Dos, tres, quatre. Aquí. Bon. Molt bé. Vol que li posi dins d'un sobre? Sí, per favor. Si heu de retirar una quantitat important de diners en efectiu de l'oficina o del caixer, és recomanable que algú de confiança us hi acompanyi. Guardeu els diners en un lloc segur. És convenient que porteu la bossa de mà creuada al davant i mai a l'esquena. Trieu una bossa que tingui una tanca segura, que no us la puguin obrir en un moment de distracció. Alerta! Persona sospitosa a la sortida del banc. Gràcies. Molt bé. Donareu un sobre, sí, sí. Castella i el carrer de Fins. Ah, molt bé. Molt bé. Pues gràcies, sí. Molt bé. Penseu que comptar els diners en públic, anar sol o no parar prou atenció pot provocar que us segueixin fins a casa, intentar robar-vos quan entreu al portal o a l'ascensor. Bon dia. Persona que no m'agrada gens, sí? On està? Miri, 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 allà. No sap. Truca la policia, sisplau. Escolti, d'acord, vinga, ara ve, gràcies. A l'hora d'entrar o sortir de l'entitat bancària, observeu la possible presència d'alguna persona sospitosa que pugui estar en actitud vigilant. I si és així, informeu els responsables de la mateixa entitat bancària o truqueu al telèfon d'emergències 112. Recordi, aneu acompanyats d'un familiar o persona de confiança per recollir els diners. No retireu grans quantitats d'una sola vegada. Sigueu discrets a l'hora de sol·licitar els diners a la finestreta de l'entitat. Exigiu també aquesta discreció al treballador. Procureu que no us acosti ningú massa, ni al caixer ni dins de l'oficina, mentre traieu els diners. Guardeu els diners de forma discreta i fora de l'atenció de possibles furtadors. Memoritzeu el número PIN de les vostres llibretes o targetes. No us deixeu envoltar per desconeguts a la via pública. Vigileu quan traieu diners dels caixers automàtics que hi ha exposats al carrer. No és aconsellable que deixeu que cap persona desconeguda us acompanyi fins a casa. En cas de ser víctima d'un delicte, poseu-vos en contacte amb la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, trucant al telèfon d'emergències 112.